La Tina ha agafat d'amagat les claus de la tieta Tomassa per poder descobrir els calaixos més secrets amb els instruments de tota bona bruixa. En el gran armari troba la capa, l'escombra i el barret màgic, però la Tina encara no sap fer-los anar. La tieta Tomassa, en canvi, és una gran bruixa amb molts anys d'experiència. Sap fer les pocions i els encanteris més secrets. Per això els mags i els bruixots de tots els contes li demanen consell i ajuda. La Tina vol arribar a ser com ella, però haurà de tenir paciència i anar aprenent a poc a poc. Ella també vol volar amb l'escombra i dur a terme els seus propis encanteris, així com també provar les seves pròpies barreges miraculoses com a pocions màgiques. De fet, intenta fer un encanteri ella sola per aconseguir que l'escombra netegi tota la sala. Malauradament, però, el seu intent es veu frustrat. Les coses comencen a caure i a moure's i fan passar una mala estona, una estona de por a la nostra protagonista. La Tina creu que ja ha arribat l'hora de que la seva tieta li ensenyi una mica més de l'art de ser bruixa. Després de molt insistir i de demostrar que la Tina mai més diria mentides i tindria paciència, la Tomassa, la Tina i la Nina s'enlairen per la ciutat amb la seva escombra màgica. Ja ets una bruixa! Tina, la bruixa fina! Mira, xiquilles, que són...